Nosaltres ja sabeu que Albert I també som fans de Barcelona com a ciutat, som fans del país, un país compost de rius, de muntanyes, de mars, i segurament si preguntem a la gent quins són d'aquells temes mediambientals que més preocupen, podríem tenir, evidentment, i sortirà la contaminació, sempre n'hem parlat, de l'aire, l'acústica, però també ens diuen la dels rius. Ho vam parlar amb l'Irene. Irene, molt bon dia. Molt bon dia. I em vas dir, t'ensenyaré com es podrien netejar els rius. Exacte, algunes de les opcions, perquè n'hi ha moltes, I com molt bé dius, normalment pensem sempre en contaminació atmosfèrica, però la contaminació és a qualsevol àmbit. De fet, és una substància, aquí ens imaginarem que aquests són els nostres contaminants, et deixo triar arsènic, mercuri, el que sigui. Una substància que no pertany a aquell medi, o que en aquella concentració no pertany a aquell medi. D'acord. Perquè, mira, ho farem com una metàfora. Imaginem-nos que tenim el nostre petit riu, llac, una miqueta d'aigua, poqueta, no? Clar, aquest és un dels temes importants, ja sigui de l'administració, ja sigui evidentment dels ecologistes, però és que el tema del riu, el riu és vida. Exacte, el riu, sí, és un ecosistema i la necessitem per tot. Doncs tenim aquest petit riu o llac i què li vols tirar? Mira, jo crec que potser posa-li el blau. El blau, ens imaginem que és arsènic, aquest? Va, arsènic. Doncs que l'arsènic en realitat té molt mala fama, pobre, i nosaltres el necessitem per viure, Nosaltres tenim una miqueta d'arsènic al cos. Sí, el que passa és que tenim molt poquet. Clar, si per exemple tinguéssim 2 gotes d'arsènic, resulta que tot el nostre cos s'ha transformat en arsènic. Això és una concentració molt elevada, això és perillós, això ens porta a la mort. D'acord. No? En un riu que està tan contaminat d'aquest contaminant, doncs els peixos moren, plantes moren, etc. Una cosa que es pot fer és nosaltres aboquem aquesta aigua contaminada i el que fem és la comencem a diluir. I tu i jo, doncs, diluïm. Diluïm el contaminant, Exacte. Estem ara mateix contaminant el que seria un riu. I ara li afegim aigua sana, diguéssim, aigua bona. Com per netejar-lo? Com per netejar-lo. Hem vist que al principi era blau. Tota la llançarem. Al principi era blau, no? Blau, i hem acabat amb un riu que pràcticament ja és transparent. Doncs sí. O sigui que una dissolució ens aconsegueix que ja no sigui un riu tòxic. En aquest riu s'hi podria viure. Això és cert, perquè la concentració és molt important, però també hem de tenir en compte que la matèria no ha desaparegut. Clar, és que t'anava a dir, home, sí, l'has dissolt, però de sèries. Exacte, o sigui, aquí dins hi ha arsènic. Per tant, això també és important de recordar, perquè a vegades sembla que, bueno, doncs, diluïm i ja està, ja ha passat, no? El mar ho accepta tot. I això fins i tot passa amb nosaltres mateixos, perquè nosaltres també anem acumulant contaminants. De fet, ens exposem a menjar que té més mercuri del que hauria de tenir, ens exposem a cremes i productes que tenen components que no haurien de tenir. Normalment els tenim en poques quantitats, d'això se'n diu contaminació interna. Però és cert que tots els catalans, com a mínim, en tenim 3 d'aquests contaminants, que són bastant perillosos. I el problema no són aquestes quantitats d'aquest contaminant, que en tenim poquet, sinó que a vegades reaccionen entre ells. I això pot produir malalties com ara el càncer, demències. Llavors hem d'anar amb compte amb això de contaminar i netegem, perquè potser és millor ja no contaminem. Si no li haguéssim posat el blau, segur que era transparent. Per tant, amb aquests 3 factors que dius que els catalans tenim, que és lògic, els catalans, i digue-li... Mínim, més mínim, Podem tenir més, o sigui, podem tenir 15 contaminants al cos. Per tant, per això sempre us diem que és tan important, per exemple, controlar el que mengem, el que bevem, per precisament evitar fins i tot possibles reaccions. Exacte. Llavors, aquesta seria una manera molt tradicional i molt... que en retirarem. Sí? Molt bé. Però el que em diguis, la ciència, evidentment, es preocupa molt per aquests temes. I és curiós com a vegades... Cap allà? Sí. Tenim associades paraules com química, nanotecnologia, les associem a coses perilloses. I és cert que durant molt de temps la indústria és un dels que ha produït molts contaminants. Però la química, la nanotecnologia, també es preocupa molt pel medi ambient. Has dit nanotecnologia. Què és la nanotecnologia? Perquè em dius la ciència, la nanotecnologia, per qui no ho sàpiga?
Doncs mira, la nanociència o nanotecnologia, una seria la ciència bàsica i l'altra l'aplicada, és l'estudi de tot allò que té com a mínim una dimensió de 10 a la menys 9 metres, o sigui, la 1.000.000.000ª part del metre. Perfecte. Vale? Només en què sigui una dimensió, podria ser una capa d'un nanòmetre molt llarga. Molt bé. En aquest cas, avui et porto coses petites. Petita. Mira, vols dir que la veurem? Ho intentarem. Va, ho intentarem. Aquí què Mira, el m'has primer fet? que t'he portat és un pot d'aigua bruta. Sí, molt Això bé. no t'ho havien regalat mai, No. Un pot d'aigua bruta. Tu em regales sempre unes coses, però escolta, és que me'l regalés algú altre diria, home, potser... Però si tu m'ho regales és perquè té algun sentit Té un de sentit. ciència. Doncs mira, aquí té contaminants orgànics, perquè a vegades també pensem que tota la contaminació és inorgànica. No, el virus, bactèries també ens produeixen, i de fet ens produeixen moltes malalties gastrointestinals. Molt Exacte. bé. Doncs aquí tenim contaminants orgànics i li hem afegit unes nanopartícules A veure. que s'enganxen amb aquesta brutícia i són nanopartícules ferromagnètiques, sí? Home, Són i tant. òxids de titani, òxids de ferro. Llavors, de fet, l'òxid de titani a nivell nano és molt bon depurador de rius. Llavors, el que fan aquestes nanopartícules és s'enganxen, no? Reaccionen amb la brutícia, i llavors quan un imant les atrau, perquè elles són atretes per imants, aconseguim... Sí, totalment, es veu molt clar i fins i tot aquí s'està fins i tot arribant a netejar. Exacte. Home, caldria molta més potència, és Clar, evident. cal més... Mira, però aquí tenim la taca, no? La veus? La taca Home, no, però és que es veu de perfecte. tot el que hem recollit, Perfecte. Perfectíssim, I això seria aplicable a gran escala fer-ho en un riu? Tu això ho veus? En principi, aquests projectes estan encara en procés de recerca. En concret, jo tinc aquest material de l'Institut Català de Nanociència i Nanotecnologia que es troba a Cerdanyola, a la UAB. Llavors, ells van fent recerca, i a més en temes de nanotecnologia s'ha d'anar molt, molt en compte, perquè pensem que les propietats de les partícules canvien segons l'escala. És a dir, que una Míriam així de petita potser no seria rossa, potser seria què dius morena. ara? Sí, canvien el color, canvien la seva capacitat de reacció, canvien la seva capacitat de conduir. Llavors, clar, és com tot un univers nou de propietats noves, que de moment sembla segur, perquè es fa molta recerca en seguretat, però no ens assegura ningú que d'aquí 20 anys hem de controlar-la, no ho sabem. De fet, la recerca que té aquesta part. La Marie Curie abraçava peces d'urani, se les posava al cor perquè li semblava la cosa més maca del món. I ara hem vist que això és possiblement el que va matar el seu marit i després, posteriorment, amb ella. O sigui que... Però encara et porto més coses. A veure. Perquè tu volies veure les partícules, És que no? a més em tens callada, Irene, perquè sempre que expliques alguna cosa és allò com seguiríem parlant, et donaria tot el temps del món, després em renyarien, em dirien aneu tallant, però ara anem a aquest tercer que em deies. Anem. Mira, tu em deies si es podrien veure. Doncs mira, aquí tenim òxid de coure. Òxid de coure. Sí. I això és aigua normal. I això és aigua normal. I això és amb nanopartícula. Es diu aigua normal en ciència? No, es diria aigua destil·lada. Només té aigua. O sigui, és H2O pura. 2 d'hidrògens, 1 d'oxigen. Llavors, si jo apunto amb un làser, no? Això és un làser, el faig passar amb els dos, mireu que el de l'aigua no es veu res, no? De fet, fem només aigua. Ah, val, d'acord. Mira, aigua, no veiem res. No veig res. Es veu una miqueta aquí el vidre, perquè, clar, la llum necessita topar-se amb objectes per reflexar-se i que la veiem. Aquí, en canvi, es veu la ratlla perfectament. Perfectament. Doncs això se'n diu efecte Tyndall. Aquí el que passa és que la llum visible és de l'ordre dels 500 nanòmetres, aprox punt, i les partícules també són de nanòmetres. Per tant, la llum és com que es troba un contrincant de la seva mida. Llavors, com que es troba algú de la seva mida, xoca, rebota i nosaltres la veiem. Aquí es troba algú tan petit que ni ho veu. D'acord. O sigui que la llum necessita algú amb què xocar que més o menys sigui del seu nivell o superior. Per tant, Irene, avui ens has portat un experiment per veure a molt petita escala un dels estudis que s'estan fent, aquests nanociència, com ho podríem dir això, nanoinvestigació, potser? Sí. Que és visible amb tot això que ens has explicat.